La Fura apareix en el món l'any 79. Tres elements importants de la Fura, Marcelín Túnez, Carles Pedrissa i Pere Tantinyà, creen una estructura pseudoanàrquica que rula per pobles i a més fan la seva manera durant un any i pico. A partir de l'any 80-81 es traslladen a Barcelona i ens coneixen els altres, els altres 6 elements, que són Jürgen Müller, Pep Gatell, Àlex Oller, Miqui Espuma, Hansel Cereza, el Hansel. Aquests 6 i aquests 9, o sigui aquests 3, formen el grup i comencem a fer d'una forma quasi professional el que en els finals dels 70, principis dels 80, era el que en deien el teatre de carrer. El 84 algú ens ofereix la possibilitat de fer, fora de festival, actuar al Festival Internacional de Sitges. I la Fura agafa tots els seus elements de carrer i els reconverteix i en fa un espectacle adult. Crec que és un moment clau. Entre el 83 i el 84 la Fura troba la seva manera de fer, molt personal, i que a més ens dona una bomba, un salt cap a lo internacional. Immediatament fem un nou espectacle que es diu Sus o Sus, que ja li dona la perspectiva i el llenguatge definitiu de la Fura. I a partir dels 90 tenim una deserció important, que és el salt de Marcelín Túnez, i arriba un moment importantíssim de cara a la popularitat de la companyia, que és quan ens ofereixen fer la cerimònia d'inauguració dels Jocs Olímpics. I al mateix temps entren a treballar elements de fora. O sigui, ja no som només els 9 de sempre, sinó que ja entren les dones, actrius, músics d'altres disciplines, gent de vídeo, i s'incorporen noves disciplines. I aquí és on la Fura es defineix com a grup multidisciplinar, o sigui que de sobte la Fura es converteix en una casa de producció, més o menys. I ara les coses continuen. Sí, hi ha 3 paràmetres, crec, molt importants de la Fura. El risc, o sigui, el que no vol ningú de la Fura és fer coses que s'hagin fet abans, buscar coses noves, la investigació, buscar, en certa forma, la línia o l'estil o la manera de funcionar diferent, i després jo crec que a la Fura no li importa tant la popularitat o la fama o inclús els diners, o sigui, no crec que a la Fura li interessin els diners perquè ja ho haguéssim fet d'una altra manera tota la vida, però sí la possibilitat d'aconseguir els recursos per investigar. Em pensava que la proposta escènica d'un teatre més d'expressivitat o d'emoció acabaria creant una escola.